Amb la intenció de conscienciar la ciutadania i aconseguir una ciutat més amable, l'Ajuntament de Carlet ha presentat un projecte pioner de mobilitat sostenible. A poc tindrà la seva plasmació pràctica en la primera setmana de la mobilitat al municipi, el pròxim mes de setembre. En raó de premsa, l'alcaldessa de Carlet, Maria Josep Ortega, ha anunciat que la ciutat s'ha adherit a la Setmana de la Mobilitat Europea. Que Carlet és la primera i única ciutat de la Ribera Alta en adherir-se a la European Mobility Week del 16 al 22 de setembre. En la comunitat valenciana, al País Valencià, les ciutats que també s'han adherit a aquest projecte europeu són Paiporta, Polinyà, Villena, València i Quart de Poblet. A l'estat espanyol en són 108 i Carlet és una d'elles. I aquesta adhesió no sols és un símbol, que també, sinó que significa el compromís que compartim amb altres ciutats europees pel medi ambient, per la sostenibilitat i per l'estima a la nostra ciutat, el nostre entorn i les persones que en ella viuen. A més, en aquest cas significa molt més, perquè, com molt bé diu l'eslògan del nostre projecte, a poc, esta setmana sorgirà des de desenes d'activitats de participació i de conscienciació ciutadana i que tindrà com a cloenda la Setmana Europea de la Mobilitat. Serà este divendres quan el projecte es presentarà a la població. A poc és fruit del treball conjunt entre l'Ajuntament i la cooperativa d'arquitectes Creacció per a dissenyar estratègies encaminades a fer una ciutat més sostenible i més amable per al ciutadà. Aquestes estratègies es basen en tres eixos fonamentals: una mobilitat sostenible des del punt de vista social, des de l'econòmic i, per últim, mediambiental. També parlem de mobilitat sostenible a nivell social, entenent que la mobilitat ha de ser capaç de tindre un enfocament, com bé ha dit Maria Josep, de gènere, però no sols de gènere, sinó també inclusiu. Parlaríem d'una mobilitat i d'una ciutat que siga capaç de donar lloc a tots els seus ciutadans, des d'una persona de 8 anys fins a una persona de 80. La mobilitat sostenible en relació a lo econòmic. Una economia basada en un consum de proximitat, que siga capaç de reestructurar també els teixits locals que posseixen aquestes ciutats de mitjana escala. Com bé sabeu, Carlet té dues potencialitats o actua en la mobilitat a través de dues escales. Per una banda tenim una gran potència industrial arrelada a un polígon i que adquireix molta potència. La majoria de la seva població està vinculada a aquest sector secundari, però també no hem d'oblidar la red de petit comerç, la mobilitat sostenible en relació a l'ambiental. Com bé he dit, aconseguir un model de mobilitat més sostenible a nivell ambiental no sols suposa desvincular o no constituir principalment una mobilitat entorn al vehicle privat, sinó també aconseguir una mobilitat que estigui arrelada al territori. Caminar per el territori, moure's a un altre nivell, a una altra velocitat, més a poc. Entre les activitats previstes entre el 17 i 25 de setembre destaca una cercavilla d'inauguració i un esmorzar popular a l'Espai Natural Els Pinets, la modificació de les seccions i usos d'alguns carrers per al dia sense cotxes, un recorregut pel poble antic o el programa Carlet Aparcabé. Significarà que durant aquests dies Carlet serà una altra ciutat. Carlet se transformarà i això és el que volem transmetre a tota la gent que viu a Carlet i a tota la gent que gaudeix dels seus carrers, de les seues places i de cada racó. Jo crec que d'ací a allà són moltes les activitats que van a fer-se per a fer reflexionar des dels més menuts fins als més majors. I moltes vegades que l'aparcar en un lloc ens faig a reflexionar, l'anar caminant o agafar el cotxe també ens faig a reflexionar. El dia sense cotxes, evidentment, que el fet d'inscriure-nos en aquesta Setmana Europea n'hi ha certes obligacions que implica, com és que tenim que celebrar sí o sí el dia sense cotxes. A nivell europeu, la setmana es desenvoluparà del 16 al 22 de setembre.